Alcoi té un pla. El Pla de Sostenibilitat Turística en Destinació. És un pla per fomentar la mobilitat. Amb la remodelació de l'accés sud a la ciutat i la connexió ciclopeatonal del Molinar. És un pla ecològic. Per vertebrar el territori amb corredors verds que permetran la comunicació entre el nucli urbà i les àrees naturals. És un pla per potenciar l'accessibilitat. Amb l'ampliació de la cobertura wifi dels nostres enclavaments turístics. És un pla que mira cap al futur sense perdre de vista les arrels. Gràcies a les noves tecnologies, amb el projecte de realitat virtual i augmentada Alcoi Time Machine, la creació d'un centre d'interpretació turística a la fàbrica dels Solers i la consolidació de les restes del molí de Tort, que posen en relleu la importància del patrimoni industrial i el gran valor ambiental del paratge del Molinar. És un pla per crear treball de qualitat. Mitjançant la implementació del Parc Tecnològic i Sociocultural Urbà a l'antic complex industrial de Rodes. És un pla intel·ligent. Amb zones ajardinades, espais oberts i públics en els quals s'instal·laran càpsules que allotjaran projectes tecnològics i innovadors. És un pla sostenible. Que millora la il·luminació d'elements històrics patrimonials. Un pla per als més xicotets. I per als més majors. Un pla per a les famílies. Un pla per a la ciutadania. Un pla en comú. Un pla per a tots. totes. El nostre pla és el teu pla. Alcoi, destinació turística sostenible. T'esperem!